En el marc de l'Smart City Expo World Congress 2017, a l'estand de la Diputació de Barcelona, es va presentar la nova aplicació web dels anomenats Ecopunts Gaia, una proposta per descobrir el territori en clau de sostenibilitat. Núria Gabernet és la cap de la Unitat de Recursos d'Educació Ambiental de la Diputació de Barcelona. L'objectiu d'aquest projecte i la seva base és crear de manera col·laborativa un mapa d'ecopunts de la província de Barcelona. Què entenem per ecopunts? Ecopunts són una sèrie d'iniciatives ambientals geolocalitzades en un mapa. Conjuntament amb l'àrea metropolitana i des de la Diputació de Barcelona, el que vam fer és establir una sèrie de categories i subcategories que seran les que defineixen aquests ecopunts. Ecopunts han de ser llocs que es puguin geolocalitzar, per tant concrets, com deia, en un mapa. Per exemple, pot ser instal·lacions d'energies renovables, com energia eòlica, fotovoltaica, etc. Poden ser deixalleries, punts de recàrrega de vehicles elèctrics, poden ser també comerços o cooperatives que treballin amb productes que siguin respectuosos amb el medi ambient o que tinguin productes de proximitat i de temporada. Les categories que s'han establert són aigua, mobilitat i accessibilitat, patrimoni natural i cultural, residus, energia, comerços i serveis locals, informació i educació ambiental i organitzacions, iniciatives i empreses sostenibles. A banda de la informació sobre aquests ecopunts, l'aplicació també proposa un joc consistent a fer-se passar per un gaià, un defensor de la Terra, i salvar-la de les amenaces que suposa, per exemple, el canvi climàtic. El projecte té dos objectius. Un, el de donar a conèixer i promoure aquestes iniciatives i per l'altre, el de sensibilitzar en favor del medi ambient. I en aquest sentit, podríem dir que hi ha tres tipus de públic, o sigui, un, la ciutadania en general, els usuaris de carrer que puguin fer ús d'aquest app i puguin també nodrir-lo, perquè la idea és aquesta, que entre tots el anem construint i anem proposant ecopunts. I per l'altre, també, sobretot, i com a Diputació que treballem pels ajuntaments, o sigui, els ens locals que també fan molta cosa en matèria de medi ambient, però que costa també de donar a conèixer, no? I seria apropar aquest coneixement també a la ciutadania. El projecte de la web i l'aplicació per a dispositius mòbils ja estan desenvolupats i tot just ara comença l'etapa d'implementació, durant la qual s'aniran incorporant els ecopunts. No diguis alguna cosa que no s'ha...